Hola, nosaltres som Usnea, que som un projecte guanyador del Premi Impuls 2024 amb la proposta de Fem Comú, passat, present i futur del comunal a Sapeira i a la Vall de la Terreta. Us convidem a presentar les vostres propostes per al Premi Emprius 2025, que està obert fins al 6 d'octubre. Nosaltres hem pogut restaurar un mur del cementiri que va caure, també hem restaurat els capgrossos del poble i hem fet una mica de recerca, sobre la localització dels béns comunals aquí al poble i el projecte ens ha servit per recuperar aquest patrimoni que Sapeira s'estava començant a fer. A més, estem gravant un documental amb tota aquesta investigació i aquesta pràctica del comunal que estem fent durant aquests mesos i esperem poder compartir el documental amb vosaltres molt aviat. Visca el comunal! Visca el comunal!